Senyor, em sap greu, però li recordo que en aquesta nau sóc jo qui ha de prendre les decisions. Almirall, no em posi en una situació delicada. No voldria haver-me d'enfrontar a vostè. Molt bé, continuarem avançant. Quan el monstre diabòlic s'alliberi, el món es destruirà. Per què ho vaig acceptar? I la meva debilitat no atrevint-me a confessar la veritat et van fer patir. Tu no entendràs mai el sentiment d'un pare que va sacrificar la infància de les seves filles per poder fer realitat un somni. Comença el viatge. Invitació des de San Francisco. La venjança de Siura, el temible atac dels assassins Muay Thai. Col·lisió violenta entre dos mascles. Lluita mortal per orgull, per la vida i per la princesa. Però no han servit de res els esforços de tants anys. No cal que pateixis per mi, filla. Em posaré bo. Tu preocupa't de ser feliç. Perdona. No em puc enfonsar ara, Jane. Ho he de fer per la Hillary. No vull que sigui una desgraciada ni que hagi de patir per mi. He dedicat la vida a l'escola i no he pensat en la meva pròpia filla. Sóc el robot jardiner model X01. Sisplau, ordeni'm quina feina vol que faci. Sóc el robot jardiner model X01. Sisplau, ordeni'm quina feina vol que faci. Mare, en Robbie està estrany, mare! Avui un segon cop d'estat a Arowana ha retornat el poder a l'antic govern. Per tant, l'ordre de paralització queda anul·lada. Repeteixo, les obres de la urbanització 444 han de continuar amb normalitat. Tsutomu, que no em sents, sóc jo, el teu cap. Ei, Tsutomu, em sents o no? Quin aspecte tenien els atracadors? Molt bé, ara ja podem anar a la comissaria. Ah! Ets la filla d'en Daidoji! Hola, inspector Niyama. Es pot saber què hi fas en un lloc com aquest? Vosaltres un altre cop? Però no m'aturaré davant de res per agafar-lo i fer-li pagar el que em va fer. Has vingut sense el vell? Què passa? Ha tingut por de venir, potser? No et tornaré la noia, si no ve. Això mateix, si et ve salvar, aquesta serà la seva fi. Aquest mitja nena morirà en aquest penya-segat. Atura això, si pots! Es pot saber què et passa? Has pujat fins aquí i ara t'has oblidat de lluitar? Senyor Gawa, a vostè no li sembla que en Dom avui encara li surten millor els llançaments de la guspira dels 7 colors? En Takashi, el primer llançador, llança bé cap a tots dos costats, però sembla que ara ho farà cap a la dreta. Aquest partit és el primer d'una sèrie de 3 que jugaran els dos equips, i el seu resultat serà vital per tots dos. Oi, senyor Gawa? D'altra banda, l'Andy ha eliminat en Nakata, l'Inou i en Shinozuka d'una tirada pel seu llançament melodiós. Estem assistint a un duel amor entre un gran llançador japonès i un altre d'americà. Sushi, el que et preocupa és la cuina? La trobes massa complicada? És perquè sempre busques massa els 3 peus al gat, i això no pot ser. Amb la cuina passa el mateix, fill meu. Encara que et trobis davant d'un problema que sembla insuperable, no et pots desanimar. La perfecció no és d'aquest món, però no hi renuncis mai. Has de fer tot el que puguis, i si no hi arribes, no serà per culpa teva. Sí, ja sabia que s'havia encarregat el rellotger, però la Rita no. O sigui que trobaré el peix gros si segueixo la pista d'aquest tal Bragan, és així? D'acord, amb això en tinc prou per començar. Escolta, com progressa la ferida de l'espatlla? No m'ho crec. No conec ningú més tu que ell. I té por. La veritat és que t'he notat algunes coses que m'han fet dubtar una mica. M'he tornat tan fort com en Raizen i la Mukuro, els esperits que governen el món infernal, i estic decidit a derrotar-los. És típic de tu. Ara que has vist com està aquest esperit, ja sembla que t'has calmat i el cor ja et torna a bategar un altre cop al ritme normal. Hartia, tu queda't aquí per vigilar el palau. Jo tornaré a la torre de l'Ullal. El Gladiogos no és una vulgar criatura demoníaca, perquè està dotada del coneixement dels humans. Confies massa en la teva facilitat innata. Una pedra preciosa no brilla si no es poleix. Azalea, per mi el més important de tot és que arribis a ser una bruixa. Vinga, va, Rufi, però on vols anar així ferit? Oh, però que no ho veus, que estàs mal ferit? Ara has de descansar per posar-te bo del tot, nano. Mare meva, però quines ferides més profundes. Una mica més i no ho explica aquest nano, eh? Has sigut aquell os que perseguíeu tots 3, oi?
Sí, i tant. Ben aviat el tresor amagat del regne del cul serà a les seves mans. Què espereu, parell de bledes? Agafeu el nen, vinga! Farem el que ens demanen. Pararem. Però ho farem d'aquí 5 segons i de cop. No suporto la pudor de la serp ni la dels cigars que fuma. I encara suporto menys la seva presència i aquest caràcter tan dèspota que té. És mentida, no em feu cas! És en Kit el que parla! Va servir la meva veu per atreure'ns cap a ell! Però no m'imaginava gens que vinguessis per la torre de Tòquio fins aquí dalt. S'ha de reconèixer que m'ha sorprès aquest cop. És en Kit Kat el lladre. Faci el favor de no tornar-se a equivocar, senyor Mowry. Però com ho ha sabut, aquest lladregot? Com ho ha sabut que la portava ella, la perla de veritat? Hola, company. Sento arribar tard. Hi havia molt de trànsit per l'autopista. Us presento el meu millor amic, que és del Japó i ha vingut a veure'm. Vull que el cuideu com un rei, entesos? Avui tots dos estan convidats a l'aniversari del president dels Estats Units, però quan s'acabi la festa tornaran volant. Però, venerable Miroku, no seria més fàcil que se n'ocupés vostè sol d'una situació tan senzilla? Faci servir la mà dreta. N'estic convençut. O sigui, venerable Miroku, que si em trobo en perill em vindrà a ajudar, oi? No crec que el senyor Miroku se'n pugui sortir tot sol! Estic segur que l'Inuyasha no és gaire lluny. La veritat és que em moria de gana i no sabia què fer. Llavors, no se'm va acudir altra cosa que transformar-me en el mestre Miroku. Doncs sí, intentava creure'm tota l'estona que era vostè. Li juro que ho feia la mar de bé.